Unes 1.400 persones s'han aplegat aquest diumenge passat a Torrebonica per celebrar el Dia Mundial de la Salut. Un any més, un èxit rotund. Parlem avui de la marxa infantil de Sant Cugat, una prova popular amb molta tradició a aquesta població i que es remunta al 1959. L'heroi d'Hergé, Tintín, és el nostre protagonista d'aquesta setmana. Els tintinaires són els aficionats d'aquest gènere. Avui en coneixem alguns d'ells. Acabem parlant d'una celebració. Avui la família de la setmana compleix 500 programes. La nostra versió fa menys temps que està en antena i els mostrem com fem possible tot això. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Comencem avui parlant d'una jornada que ja s'ha consolidat a Terrassa i concretament a Torrebonica. L'excusa és celebrar el Dia Mundial de la Salut i l'objectiu és fer una festa per visualitzar la importància de fer esport i portar una dieta saludable. Això ens farà estar més sans i millorar la nostra qualitat de vida. Unes 1.400 persones s'han aplegat aquest diumenge a Torrebonica per celebrar el Dia Mundial de la Salut. Un èxit rotund per als organitzadors, l'àrea de serveis a les persones de l'Ajuntament de Terrassa i l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional. La jornada començava a 11:15 del matí a l'estació de Renfe Terrassa Sud. Famílies senceres, acompanyades d'una banda, han anat caminant fins a la masia de Torrebonica per començar el dia movent el cos. A la mateixa hora, els usuaris de la bicicleta del Víter feien la seva arribada. Hacemos unas pedaladas dominicales, familiares, y hoy con el motivo de la fiesta de la salud, hemos venido desde la estación de la Renfe, en Terrassa, hemos venido por todo el camino normal que al hospital, nos hemos desviado después para Torrebonica, ¿no? En arribar, un got de xocolata per ajudar a recuperar forces. El que oferim és servei de xocolata per tots els que venen caminant i en bicicleta i marxa nòrdica, i tots els que vulguin arribar-se aquest dia tan xulo. Més eficiència social també ha estat l'encarregada de preparar el dinar, a un preu popular de 4,5 €, per dels quals han estat donats el rebost d'aliments. Per tots els voltants de la masia, diferents institucions com el Centre Excursionista, Alquímia Interna o el Club Natació Terrassa han convidat a practicar exercici d'una forma saludable. Algunes entitats sociosanitàries de la ciutat han muntat estands informatius. Creu Roja, a més, també ha ofert algunes activitats dirigides a infants i gent gran. Pues mira, des de la Creu Roja hem agafat programes de salut on expliquem primers auxilis adreçats a la gent gran, donem consells d'hàbits saludables adreçats a la gent gran. També hem agafat els nostres tallers intergeneracionals de manualitats pels més peques i pels més grans, treballant doncs, aspectes de la salut, com per exemple fent ventalls per la prevenció de l'onada de la calor. Per als més petits s'han organitzat tot un seguit de tallers i jocs relacionats amb l'alimentació saludable. El gremi d'hostaleria, per exemple, els ha ensenyat a fer croquetes. Primer agafem la massa, posem la farina, posem l'ou, ho arrebossem. Tenim que menjar sa i de tot. I per estar sants i no estar malament de grans. La Fundació Tau ha preparat una activitat amb broquetes de fruita i un joc de la xarranca. Molt bé, la set. Les escoles participants en el programa Tau, que han treballat la descoberta del barri a classe, han fet arribar les seves conclusions a l'alcalde. Més papereres o zones verdes al voltant dels centres escolars són algunes de les demandes que els alumnes de primària tenen. Sota el lema L'art és salut, s'han construït quatre columnes per reivindicar el dret a l'educació pública, la importància de les arts visuals i plàstiques, el dret a la salut i el rebuig a la violència masclista. I el que hem fet és construir una xarxa contra la violència, que l'estem construint a base de fer un teixits de mitja i de punt. Qualsevol persona de les que està aquí pot venir i fer la seva aportació en forma de mitja punt o d'aquests pompons que sobretot els nens i les nenes ens estan ajudant a construir i amb tot això anirem omplint la xarxa. Art i salut és indissoluble. Per tant, doncs, d'alguna manera utilitzem les columnes per ser una plataforma, per ser un suport. Dins de la part artística, el teatre i la música també han tingut el seu espai, a càrrec de l'Escola de Teatre Les Pisanes i la Coral del Conservatori Municipal. Quan ens tornem, solen trobar-la.
Alguns participants han aprofitat per reclamar als governs una millor atenció sanitària pública. Demanem en un manifest que ja vam fer a l'Ajuntament que s'involucrés molt més en els temes de salut. És veritat que l'Ajuntament en concret té molt poques competències i menys en tindrà amb la nova proposta de reforma que hi ha, però sí que s'ha de posicionar. Torrebonica es consolida com el lloc de celebració d'aquesta commemoració del Dia Mundial de la Salut, fet que té molt a veure amb les previsions futures pensades per aquest espai. Bueno, el futur de Torrebonica és a llarg futur perquè és un moment de situació de crisi econòmica molt important, però sí que va vinculat tot entorn del camp de la salut. Per tant, nosaltres, com t'he dit abans, consolidem el Dia Mundial de la Salut aquí en aquest espai. Volem que totes les entitats, la ciutadania conegui aquest espai, sàpiga doncs, que valori des de la positivitat del medi ambient, doncs un espai saludable. També s'ha aprofitat la trobada per presentar el tràiler d'un documental sobre la memòria històrica de Torrebonica que Canal Terrassa està realitzant per encàrrec de l'Ajuntament i patrocinat per l'EUIT. I el 13 de desembre de 1959, 27 parelles participaven a la primera edició de la Marxa Infantil de Regularitat. Així començava la història d'una de les activitats més populars de Sant Cugat, a la qual hi han participat milers de santcugatencs al llarg de la seva història. Amb els anys, l'activitat ha anat evolucionant, però ha mantingut la seva essència convertint-se en tota una institució per a aquesta ciutat. La Marxa Infantil de Regularitat és un dels esdeveniments infantils més importants de Sant Cugat. L'activitat consisteix en una passejada per a nens i nenes de 6 a 12 anys que en parelles han de recórrer els 10,2 quilòmetres marcats per l'organització. Per guanyar, els participants han de portar un ritme el més regular possible. Ara la marxa ja està consolidada, però el començament no va ser fàcil. La idea d'organitzar una marxa infantil va sorgir d'un grup de joves del Club Muntanyès Barcelonès de Sant Cugat, que en tornar de fer el servei militar es van adonar que la caminada tradicional d'adults comptava amb molt poca participació i van decidir reavivar-la adreçant-la als més petits. La marxa era de tranquil·litat, era d'adults, i anava baixant molt, anava minvant molt. I el Jordi, que té idees bones, algunes dolentes, però també les té molt bones. I aquesta va ser molt bona. Jo vaig ser una mica reticent. Ell em va dir, per què no fem una marxa infantil? La primera marxa havia de celebrar-se l'any 1958, però quan els organitzadors van proposar la idea, alguns col·lectius no els van donar suport. Tot i això, van continuar organitzant l'esdeveniment, però finalment els problemes polítics van fer que l'activitat s'endarrerís un any. Aquí a Sant Cugat no ens ho deixaran fer, els mestres, tot plegat, hi havia molt poca gent, la ciutat era petita, va, 58, vinga, fem el 58. Vam fer tots els papers, vam fer totes les coses. Què va passar aquell any 58? Doncs que el Frente de Juventudes o Falange Española Tradicionalista de les Cons ens volien infiltrar dintre i nosaltres no vam voler. Tot i les dificultats inicials, els organitzadors van continuar treballant i finalment van aconseguir el suport de la Junta del Club i d'alguns mestres. D'aquesta manera, el 13 de desembre de 1959, a les 9 del matí, sortien des del monestir 27 parelles de nens que es convertirien en els primers participants de la marxa infantil. Els marxaires es controlaven el seu propi temps i van recórrer Sant Crist, Font de l'Hermetà, Can Borrell i Jesuïtes fins tornar al monestir. Home, va ser un dia molt important per nosaltres perquè primer no teníem cap experiència d'haver sortit mai amb cap marxa de regularitat, ni sabíem de què anava tot això. Ens ho van explicar una mica així per sobre. Ens van donar, per cert, que va estar molt ben organitzada. L'any següent, la marxa va sobrepassar les 40 parelles, però va ser el 1972 quan la caminada es consolidava com un dels esdeveniments més importants de Sant Cugat amb 790 participants. Aquesta edició va marcar l'activitat i, a pesar d'algunes davallades, des d'aquest moment l'esdeveniment ha anat acumulant èxits i ha arribat a tenir 1.250 parelles inscrites. El primer boom de que se'ns va pujar la participació va ser l'any 72, i des del 72 fins ara ha anat creixent menys un any, que li va haver el pas aquest del canvi amb l'educació, que ja els 12 anys anaven a l'institut. Aquell any ens va baixar una mica perquè aquells ja es veien grans, ja no anaven a col·legi, anaven a l'institut.
Les darreres edicions han estat marcades pels canvis de tècniques, la incorporació d'avenços tecnològics i l'augment de participació progressiu. El 1994, la marxa va esdevenir Marxa Catalunya i el 2008 arribava a la 50a edició estrenant un himne compost per Xavier Baulies i escrit per Gerald Fanon. Aquest mateix any, la ciutat va reconèixer la importància d'aquest esdeveniment dedicant-li el nom d'un carrer i atorgant-li un premi Ciutat de Sant Cugat. Tots aquests triomfs han fet que la influència de la marxa vagi més enllà del club muntanyenc i els participants i que arribi a ciutadans i botigues. La participació de ciutadans i de les botigues que contribueixen als premis que donem als participants. I un dia assenyalat, és a dir, que si no haguessi la marxa seria un buit ja enorme que no es podia colmar aquesta ciutat. Amb el pas del temps, la marxa ha fet recorreguts diferents. Ha canviat d'organitzadors i ha incorporat xips que permeten saber en tot moment on són els participants. Però l'esperit continua sent el mateix que els primers dies, que els nens gaudeixin d'una diada envoltats de natura. L'oferta d'activitats per a infants s'ha anat incrementant a la ciutat, però la marxa continua creixent fins a convertir-se, segons els organitzadors, en tota una institució a Sant Cugat. I al llarg de totes les setmanes que hem emès aquest programa hem parlat de diversos hobbies, com els trens en miniatura, l'escalèstric o el Lego. Avui, però, volem parlar dels amants de les aventures d'en Tintín. Són els tintinaires, aficionats que col·leccionen qualsevol publicació o objecte d'aquest heroi creat per Hergé. Les aventures de l'intrèpid periodista Tintín i el seu gos Milú han atret milers de persones des de l'any 1930, quan el seu autor, Hergé, va publicar la primera de les moltes històries que el portarien arreu del món. En total, 24 àlbums fins l'any 1976. Es calcula que se n'han venut més de 200 milions en més de 60 idiomes, això sense comptar amb les edicions pirates, i és que els seguidors d'aquest noi de rostoper, que es fan dir tintinaires, col·leccionen qualsevol publicació o objecte que hi faci referència, fent créixer el seu culte malgrat el temps passat. Un cop sortint de col·le, doncs, els companys ens disputàvem a veure qui arribava primer a la Soleil Palet per agafar els llibres del Tintín, les últimes novetats, i a partir d'aquí doncs, ha anat seguint. Primer els compràvem per sants, aniversaris, i doncs, bueno, més endavant, al fer un àlbum de tant en tant, doncs, l'evolució del món ha anat una mica lligada a les aventures del Tintín i fins ara. En aquella època doncs, bueno, era un impacte, perquè el que acostumaves a llegir eren tebeos, que no tenien més transcendència, i això anava una mica més enllà. El sol fet d'estar en català ja era una novetat, amb la qual cosa parlaves a casa però no te l'ensenyaven a l'escola, la qual va ser un hàndicap. I a més doncs, era com un llibre d'aventures. Tenia un professor que deia llegiu, encara que siguin patufets. Li vaig fer cas i primer doncs, va suposar això. I després, com que aquest bon home es documentava molt bé de les històries que feia, a l'adolescència doncs gosaves mirar d'on havia tret una cosa, d'on havia tret una altra, i ara ja simplement perquè m'agrada, perquè pots treure punxa de qualsevol de les historietes. Cada cop que les llegeixes trobes una cosa nova. Hergé durant molts anys va estar dibuixant o guionant últimament, i no té res a veure els primers, Tintín al Congo, Tintín a Amèrica, amb els darrers. I l'etapa seva de maduresa és verdaderament el gruix central, no? Les històries inclús de doble àlbum. Entre que em va aprendre i que tenia col·laboradors més experts, doncs els dibuixos han anat millorant i llavors l'argument de les històries, que cada cop ha estat més treballat. Primer diguem que les historietes eren fluixes, molt de canalla, i les últimes ja tenien doncs, una mica més de... d'argument. El que amb 7 o 8 anys et llegies com un llibre d'aventures amb dibuixos, al cap del temps doncs, va agafant un altre significat i te n'adones que el que està explicant a darrere és història, perquè està explicant història contemporània, i comences a veure doncs, molts, el que en diuen els francesos, no? El Clint Dale, no? Cops de
d'efecte que et fan veure coses que abans havies rellegit tres vegades i no les havies entès. Li tinc molt, molt de pressa, les primeres edicions que he pogut conservar de quan era petit. Aquests són els que n'hi ha algun que està prou deteriorat però segueix estant a la llibreria. Fa un temps, cada cop que algú viatja a l'estranger, un company, un amic, un familiar, li demano un llibre del Tintín en l'idioma del país on ell visita. I senzillament això és per col·leccionar-ho. Jo particularment tinc molts llibres. Tinc al voltant de 600 llibres al voltant de l'Obra d'Arger. Penseu que aquí, a part dels àlbums, i bueno, l'editorial Joventut i Cendrera sí que ha fet alguna publicació bàsicament traduïda del francès, però en el món belga i en el món francès la literatura envers l'obra d'Hergé és espectacular. M'agradaria en un lloc de casa, en un lloc força gran, poder-hi posar un coet, el coet que va anar a la Lluna, però molt gros. M'agradaria un coet ben, ben gros. L'associació de Tintinaires, a Milú, en el carnet ens hi deixen escollir un avatar, un personatge, no? I hi ha qui té de tot. Jo hi tinc el Capità Haddock, possiblement perquè és el més temperamental i el més humà de tota la col·lecció de Tintín. Cadascú té la seva icona. La meva és un aviador que va sortir a estoc de coc que es diu Suts. No sé per què, potser perquè era una mica més raro que els altres i no tan famós. Ja, jo no tenia videojocs, no tenia televisió, no tenia res, però el meu era la lectura, bàsicament. I quan va arribar això va representar un impacte, i a mi em va impactar, i m'ha continuat impactant perquè l'he continuat llegint. Això és molt difícil amb la canalla d'ara, no? Tenen milers de distraccions. Nosaltres teníem un món molt més limitat que el que la canalla té ara. Jo suposo que només, no sé, s'haurien d'aficionar al dibuix de línia clara, però penso que és difícil. No és ben bé Tintín, però a mi la pel·lícula em va agradar. Tant de bo en fessin alguna altra. Jo soc dels que em va agradar, m'apunto al carro dels que em va agradar. Bàsicament perquè no va ser una còpia d'un àlbum de Tintín. Va fer una història gairebé nova amb pessics de 3 o 4 àlbums que voltaven el tema. Jo ho vaig trobar molt bé perquè és una cosa nova, ningú la intenta comparar amb res, amb la qual cosa no es pot dir que és ni millor ni pitjor, és diferent. I el que no podem negar és que si l'havia de fer algú, Spielberg era el millor per fer-la. L'any 2002 arrencava la primera emissió del programa de la setmana. Durant aquest temps, sota diferents títols i la tutela de diversos equips, el programa ha complert amb el seu esperit inicial, la informació de proximitat. La xarxa de comunicació local ha estat el pilar d'una complexa estructura al voltant del qual les televisions locals, com la nostra, han difós l'actualitat més propera i les persones i el territori. Avui us expliquem com fem possible tot això. Benvinguts al primer programa de la setmana. Els darrers 7 dies... Any 2002. D'aquesta manera començava el primer programa de la setmana en l'espai de reportatges de la xarxa. 2.000 reportatges i més de 250 hores de programació a les televisions locals catalanes. Aquest és el balanç de 500 programes al llarg de 12 anys d'història. Una trajectòria que començava sota la coordinació de televisió de l'Hospitalet, on el programa arrencava amb la voluntat de recollir en forma de reportatges el més destacat de l'actualitat al territori. Per a cares conegudes del periodisme català, la setmana va ser una oportunitat. Jo no ho havia fet mai i per mi va ser tot un repte. Jo era molt jove, jo vaig entrar a la televisió de l'Hospitalet, que tenia 21 anys, i per mi, no només presentar l'informatiu d'allà, sinó que després m'oferissin aquesta oportunitat, me'n recordaré sempre quan em va cridar al despatx la Marga Baró, la llavors directora de televisió de l'Hospitalet, i em va dir, mira, hi ha aquest projecte, hem pensat en tu, perquè el presentis i a més el coordinis, per tant és un pas més. El tret diferencial de l'espai és que la majoria dels reportatges estaven fets des de les televisions locals del territori. La voluntat era accentuar el potencial dels mitjans locals com a coneixedors dels temes del seu entorn i fomentar l'intercanvi de continguts entre ells. En aquella època aquest concepte de col·laboració o de coordinació era molt més complicat segurament que ara.
era molt incipient i quan tu encarregaves un reportatge de la setmana eren 4-5 minuts de reportatge, per tant era molta feina per a aquestes televisions locals amb infraestructura petita, la majoria, excepte Televisió de l'Hospitalet i BTV. Doncs quan tu trucaves i encarregaves un reportatge, moltes vegades era com la Vanessa truca pel marrón. El 16 de desembre del 2005 neix la primera versió territorial de la setmana. Amb el nom de 10 comarques, agrupa sota la coordinació de Canal Reus Televisió els reportatges elaborats per les televisions del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Benvinguts a 10 comarques. L'espai neix avui amb l'objectiu de convertir-se en una finestra de la realitat de les nostres comarques. A partir de febrer del 2007, la coordinació de la setmana l'assumeix Televisió de Badalona. En paral·lel, creix el nombre de televisions que participen en el projecte. El programa continua amb l'objectiu de tractar amb una major profunditat els temes d'actualitat. Teníem accés a totes les entitats, totes les associacions, totes les persones que d'alguna manera estan fent una tasca o una feina interessant i que creien que la setmana podia ser una via d'ensenyar aquesta feina que estàvem fent i que moltes vegades pot quedar com amagada darrere dels grans temes d'actualitat com plan els informatius generalistes. Aquests són els continguts del primer Actual Comarques que ara comença. L'any 2012 s'estrenen les versions de les comarques gironines i dels Pirineus. D'aquesta manera, les televisions ofereixen uns continguts més ajustats al seu àmbit d'influència. Benvinguts a l'Infoclip. La setmana segueix a Badalona fins al 2012, en què es passa a coordinar el programa des de la xarxa sota els mateixos objectius. El gener del 2013 es crea la versió de les Terres de Lleida i al setembre s'amplia el projecte i es creen 6 versions territorials més de la setmana. Benvinguts a la setmana Catalunya Central. La setmana Ponent. Radial del Vallès Occidental. A Terres de l'Ebre. Penedès Garraf. El Camp de Tarragona. Les noves versions territorials de la setmana han suposat un pas més a l'evolució d'aquest programa, que respon clarament a la filosofia de la xarxa de descentralitzar la producció de continguts. Creiem que està molt bé perquè no només permet que les televisions aportin reportatges, sinó que tenen programes on elles poden decidir la seva escaleta i quins són els temes als quals donen prioritat i als quals no. Hola, David, sóc la Clara de Vallès Oriental Televisió. Et preocupa el tema aquest de la setmana radial que ens havíeu d'enviar avui? Sí, el dels meteoròlegs. Has aconseguit les imatges de les altres teles? Val. Cada televisió local prepara les seves presentacions per oferir un producte amb personalitat pròpia. Cuinin ràpid i que no embruti. Seleccionar els interins i substituts que més es convinguin. Per a les televisions locals, la setmana els permet oferir un espai de reportatges de qualitat amb diferents mirades i punts de vista. La setmana radial és aquesta setmana que des de BOTV coordinem i es presenta i que aglutina una mica totes aquelles televisions de l'àrea metropolitana de Barcelona, tant del primer com del segon cinturó. Principalment treballem aquells temes de cultura, aquells temes socials, que d'una manera local, però que creiem que interessa doncs, a tots aquests altres municipis doncs, que segueixen aquesta setmana. L'important de la Setmana Terres de l'Ebre és que ens obliga a triar temes per tractar-los d'una manera independent i sense cap hipoteca des d'un punt de vista exclusivament informatiu, des del punt de vista de la informació general en un sentit més ampli. I per a mi, que sóc director del Setmanari l'Ebre, una de les coses que em fa enveja dels que feu la setmana és que provoca un autèntic arxiu audiovisual d'imatges i de testimonis que difícilment se poden reflectir al paper. En definitiva, que crec que la Setmana Terres de l'Ebre està fent de punta de llança informativa del que passa avui en dia al territori. El passat 2002, les vendes de discos han baixat considerablement. Tot Catalunya s'ha beneficiat, amb més o menys intensitat, d'unes pluges. Dissabte, els trens tornaven a fer parada a l'estació de Bellvitge. Això ha de ser el complex residencial Torres Europa. El Departament de Treball va emetre una resolució al conflicte que afectava 92 empleats. Les cel·les són fredes i no tenen mobles. Tot és de formigó. Ens tanquen. Un moment que ens impacta a tots. En 5 hores han de supervisar els 170 quilòmetres de recorregut que hi ha des del Burgo d'Ebro fins a les Borges Blanques.
L'objectiu de la normativa és protegir els no fumadors. L'incendi que ha cremat més de 3.000 hectàrees als municipis de Rasquera, El Perelló, Tivenys i Benifallet. La 57a edició del Girona Temps de Flors ha deixat un molt bon regust de boca a la ciutat. Anem a careta per l'1, en 3, 2, 1, top 1. Amb 500 episodis, ara el programa és el resum del millor de les 10 versions territorials i és el resultat d'un model de cooperació i intercanvi de continguts. Temes d'actualitat, cultura i històries de ciutadans anònims són la clau d'un model en què els protagonistes són la mirada i la veu de la televisió de proximitat. En 5, 4, 3, 2, 1, top 2, dintre. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.